Tenim dret a jugar i a divertir-se. I cuidar el nostre entorn. Dret a la igualtat. Sense distinció de religió. Discapacitat. Gènere. O nacionalitat. Tenim dret a rebre educació, a aprendre i a jugar, i a una educació gratuïta. Tenim dret a participar, a prendre decisions, a participar voluntàriament. Tenim dret a una vida sana, a menjar i descansar, i a cuidar el nostre cos. El más, el más, el más.